Molt bé, estem aquí aquesta tarda per expressar la nostra solidaritat amb el Roque, amb l'Albert i amb l'Alícia i amb les seves famílies i expressar-los que tots els municipis de Catalunya, Barcelona, estem amb ells i que no els deixarem sols. Els hi volem expressar i fer arribar la nostra solidaritat i el nostre suport en aquests moments complicats i també expressar que la solidaritat de Barcelona i de Catalunya no quedarà entorpida per aquest fet lamentable. De manera que el que desitgem és que el Roque, l'Alícia i l'Albert puguin no tornar a casa, sinó continuar la caravana. Una caravana solidària, una caravana que espera molta gent de l'Àfrica, que espera molta gent de molts pobles de països com el Senegal i Gàmbia. I això és el que volem fer, que la caravana solidària, com a expressió del que necessita Àfrica, del que necessita una Europa oberta al món, del que encarna també la ciutat de Barcelona, això continuï amb la mateixa força que sempre. Per això volem expressar el nostre suport a les famílies i a aquests 3 cooperants, que només han anat a l'Àfrica per ajudar a molta altra gent a tirar endavant cap a una via de major desenvolupament, de major progrés. Per això ells van anar a l'Àfrica, per això volem que continuïn aquest projecte. Per tant, demanem el seu alliberament.